Vilada va celebrar ahir, 12 d'octubre, l'edició número 17 de la Festa del Bolet. Per primera vegada, cap parada va oferir bolets de l'any. Tots eren en conserva o secs. Del que sí es va poder gaudir durant la jornada va ser el Ball de Gegants i una demostració castellera per cloure a la tarda amb el concurs gastronòmic sobre els bolets. Demà divendres, el Canal 33 de la Televisió de Catalunya estrenarà el documental Elegia del Tròpic, un treball que rescata de l'oblit a l'escriptor berguedà Ramon Vinyes, que somiava a fer-se un nom en el teatre català i que mai va aconseguir el ressò que anhelava. El documental de Floreal Peleato està rodat a Catalunya i Colòmbia. Abans no arribi el mal temps, són diverses les propostes a l'aire lliure que es fan a la comarca, entre elles la cinquena edició del Mercat d'Artesans de Vallcebre, que es va fer el passat diumenge i que va batre rècord d'assistents i parades. Potser la calor va tenir part de la culpa. Per primera vegada en 17 anys, la Festa del Bolet de Vilada, que es va celebrar ahir, 12 d'octubre, no va oferir als visitants bolets frescos. Les dues parades van haver d'oferir-los en conserva o secs. La mala temporada boletaire ha fet molt difícil trobar aquests fruits del bosc tan apreciats. Un altre exemple d'això és que per la cinquena mostra micològica de Vilada es van trobar, gràcies a l'esforç de boletaires experts, uns 28 bolets diferents, quan en altres campanyes es van arribar a reunir més de 150 exemplars. Sense bolets de l'any, però amb moltes ganes de festa, els veïns de Vilada van poder gaudir d'altres propostes com la ballada de gegants, en total dues parelles, la Teresa i el Ton, de la colla gegantera d'Espinalbet, i la Magdalena i el Miquel, de la colla gegantera de Vilada. Finalitzades les actuacions de les colles geganteres, es va poder veure l'exhibició de Castellers de Solsona, una colla formada fa un any a la capital del Solsonès i que es va batejar oficialment al juny d'aquest any. Tot i la seva joventut, són capaços d'enfrontar-se amb castells com el 3 de 6 amb agulla, la Torre de 6, el 4 de 6 i els pilars d'inici i sortida. La colla castellera va agrair el suport dels viladins i va dir que seria tot un honor tornar a Vilada en pròxims anys. Ja a la tarda, la Festa del Bolet de Vilada va proposar el concurs gastronòmic que, com la festa, arriba als 17 anys de vida. En total, el concurs està obert a 14 persones i es van presentar 13 concursants, tots veïns de Vilada que van presentar plats de carn i peix amb acompanyament de bolets de diverses espècies. El jurat va haver de filar molt prim per trobar el primer premi de bolets amb carn. La bona qualitat dels plats va obligar a fer un desempat i finalment lliurar el premi. El jurat estava format per cuiners i cuineres de restaurants de la comarca. Al final de la festa es va repartir la típica coca de bolets. En total van ser 10 coques de forner on es van cuinar 20 quilos de bolets, alguns confitats. La festa, tot i no tenir bolets, va ser tot un èxit. També es van proposar visites turístiques amb carruatge de cavalls. El Canal 33 de la Televisió de Catalunya estrenarà demà divendres a les 12 de la matinada el documental Elegia del Tròpic, que rescata de l'oblit l'escriptor berguedà Ramon Vinyes, que durant la seva vida va somiar a fer-se un nom en el teatre català, fet que mai va aconseguir. El documental reconstrueix la seva biografia a partir dels seus textos, testimonis que el van tractar i també sobre la visió dels autors de dues tesis sobre ell, Jaume Huch i Jordi Lladó. La direcció és de Floreal Peleato. El documental és un espai clàssic de referència a la graella de la Televisió de Catalunya amb produccions de prestigi que es caracteritzen per combinar rigor i comercialitat i que també aborden aquest gènere audiovisual de manera molt àmplia, tant des del punt de vista dels continguts com dels formats.
Avui és Nadal, no? Unes 40 parades artesanes es van concentrar al Mercat d'Artesans de Vallcebre que va tenir lloc el passat diumenge dia 9. Potser pel bon temps o per la consolidació del mercat, que ja arriba als 5 anys de vida, es van veure per la zona habilitada a més persones que en altres anys. Els organitzadors, l'Ajuntament de Vallcebre i concretament el regidor Jordi Lapuente es mostrava molt satisfet, ja que les moltes persones que es van acostar al poble van poder veure en mànigues de camisa les moltes propostes que duien els paradistes: artesania, cosmètica natural, embotits, formatge, tallers per la canalla, teixit associatiu del poble i fins i tot una demostració d'antics oficis, com la de creador d'instruments musicals. Lapuente creu que en aquests 5 anys el mercat ha apostat clarament per la quantitat, però sense descuidar la qualitat. Per això cada any es donen cita més persones desitjoses d'emportar-se a casa productes fets a mà, com abans.